Hola, em dic Roser Rovira, soc de Vic i visc a Boston. He fet d'intèrprete al Boston Children's Hospital, de traductora per districtes escolars de Massachusetts i escrivint recursos educatius a la Johns Hopkins University. Però el que més m'agrada és escriure i, sobretot, conèixer i escriure sobre gent gran. Petits puntets de molts colors és un llibre amb 22 relats sobre gent gran. I parlo de la Carme, la persona més bona del món segons la seva neta, però que de petita em sembla que havia fet alguna malifeta. O la Cecília, a qui li encanta passar el dia tranquil·lament a casa i li encanta encara més veure fotos de quan els nens eren petits. O d'en Gabriel, que escriu coses sobre la seva dona que tenia als ulls petits puntets de tots colors. Cada història és sobre un personatge real i que ens trasllada a la seva manera de fer i a la seva manera de viure. Cada història té una foto del lloc on va passar, el relat, i al final hi ha un codi on es pot escoltar amb àudio aquest relat. Desitjo que us agradin molt, molt, molt. El podeu trobar a diverses llibreries de Vic i a la web del Punt Volat, l'editorial que l'ha publicat.